mi les festes de maig és una època de molta feina prèvia, d'estar-les preparant durant gairebé tot l'any anterior, perquè aquells mesos hi haurà molta feina, aquell mes en concret hi haurà molta feina, haurem d'estar a molts llocs alhora, tots els diables tenim les actuacions molt presents i en tenim moltes ganes. I justament les festes de maig és una barreja d'estrès perquè ara està tot preparat, alhora que molta il·lusió perquè tot surti bé i alhora que tota l'eufòria que et puja quan un correfoc comença i quan estàs allà al mig de l'actuació i tot està sortint bé i tothom s'ho està passant molt bé. Per mi les festes de maig és una setmana fantàstica en la que la gent es pot oblidar dels problemes quotidians, hi ha moltes activitats i per la meva part, pues, dirigint la banda, sempre preparem un concert fantàstic, molt espectacular i gaudir de la música i la banda que tenen aquí a Badalona. Per mi, les festes de maig significa unes setmanes prèvies de molta preparació, de molta il·lusió, de molta participació de tothom i que creen un gran esforç, però que al final tenen una satisfacció quan veus els resultats. El més important o més popular és el Concert de la Plana, perquè al ser un espai obert me permet fer, bueno, un concert molt espectacular, un muntatge extraordinari i convocar 1.000 o 1.500 persones no és fàcil en un concert clàssic. L'acte més representatiu de Diables segurament és el correfoc de les festes de maig, perquè Diables no va néixer com a entitat fins que no es va crear un correfoc. És a dir, primer es va fer un correfoc a la ciutat, impulsat per uns quants amics que en aquell moment es van trobar en un curs de monitors i van decidir tirar endavant el tema de la colla de Diables i el tema del correfoc, i llavors es va fer el correfoc de Badalona per primer any i l'any següent es va crear la colla. El Faldilles en l'aire és la nostra actuació, que és com un aparador. És un aparador de la nostra feina, de tota la feina que hem anat elaborant durant aquests anys amb les coreografies de balls de gegants. Una anècdota divertida que recordo va ser l'any següent d'haver estrenat l'Àliga. La vam voler fer baixar també per la façana que hi ha just davant de l'Ajuntament, lligada amb unes cordes travessant la plaça de la Vila. I vam tenir la fatalitat que, sort que era l'assaig, es va trencar un mosquetó, l'àliga va bascular i es va anar a enganxar amb un fanal i va quedar com a uns 4 o 5 metres per damunt del terra. La primera vegada que vaig programar el concert aquell de la Plana, la meva il·lusió era presentar una cosa que no s'havia fet mai. I vaig fer la proposta de fer la Carmina Burana en participació del Conservatori, i la sorpresa meva va ser quan un personatge de l'Ajuntament, que no diré els noms perquè, em va dir: escolti, aquesta cantant, Carmina Burana, qui és? Una anècdota divertida, bueno, si més no destacable, és que durant el maig nosaltres fem l'acte sacramental en el qual diem versets satírics sobre l'actualitat de la ciutat i de tot arreu. I diversos ajuntaments s'han molestat pel contingut d'aquests versets, és a dir, siguin del color que siguin, els ajuntaments es van preocupant pel que diem i deixem de dir els diables, cosa que és, creiem, una part divertida de la festa, la ironia amb la qual tractem l'actualitat i creiem que aporta a la festa més que hi resta. Tindré una banda com la que tinc i, naturalment, la batuta, perquè sense batuta no hi ha director. Per nosaltres, els elements indispensables són els gegants, però per mi és la vella. La vella és un cap gros que és una mica l'organitzadora de tots els altres caps grossos. És una mica, doncs, la que porta la batuta, la manaire de tots. Hi ha molts objectes que són imprescindibles a l'hora de fer de diable: el vestit, els tabals, la pirotècnia, els petards, evidentment, però un, potser el més emblemàtic, és la maça, que aquesta és la que fem servir els Diables de Badalona, cada colla la té diferent, i és un element, doncs, que ens identifica com a diables i que, a més, ens permet portar el foc, el carreguem aquí, carreguem les carretilles i, a més, ens dona seguretat, no? Perquè així allunyem el foc del nostre cos, l'elevem ben amunt, que tothom el vegi, que tothom sàpiga que allà hi ha un correfoc.
Participació. Alegria. Treball i il·lusió.